agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Sé que quieren tener la mejor fibra y la mayor velocidad en sus casas, pues ahora lo tienen más fácil que nunca, porque en Adamo, en primavera, la fibra es gratis. Simplemente tienen que llamar gratuitamente al 1600 y contratar una línea móvil, y con eso en primavera, la fibra gratuita. Además, si les apetece ver Gambito de Dama, Stranger Things o cualquier serie o película de Netflix, durante 3 meses lo van a tener totalmente gratuito. Simplemente tienen que decir que lo han visto en televisión. Y una cosa más, si no fuese suficiente, y es que tienen hasta 4 meses de descuento simplemente llamando gratis al 1600 y diciendo que han visto este spot en televisión. En Adamo, la fibra es gratis en primavera. I en temps de magazín de la Telesafor, ens hem traslladat avui a Villalonga, on estos dies se celebra la festivitat del Corpus Christi, sempre d'una manera molt especial, on no només la figura, i la més important és la figura sacramental, sinó també el gran tapís que, com tots els anys, decora la nau central d'ací de la Capella de la Mare Déu de la Font, i que este any és més especial, sí que ja no per als veïns, a qui li tenen molta devoció, sinó també per a una veïna de la localitat com és Isis Cendra, que enguany el que fa és prendre el relleu de Vicent, que des de 1951 portava fent este mural i que enguany debutes tu com a protagonista i com a artista d'esta obra d'art. Conta'ns, com naix tot això? Qui el proposa fer este mural enguany? Pues, fa uns anys vaig començar a ajudar a Vicent Esteban a elaborar l'alfombra, i a poc a poc ella anava dient-me que tenia que fer-la jo, que tenia que fer-la jo, que tenia que fer-la jo, i al final, entre la pandèmia i que este any l'home ja no està per a fer este treball de tan dificultosa elaboració, pues al final va decidir dir-me que el rellevara i pues així estic. I ha rebut alguns consells d'ell, segur que alguna coseta, encara que ja l'has ajudat sempre, alguna coseta t'haurà dit. Sí, sempre que confia en mi, que puc fer-ho, que si ell m'ha triat és perquè jo podia fer-ho, i sobretot això ha sigut el que m'ha ajudat a fer-la, la seva confiança. I ell ha vingut estos dies a veure-ho mentre estàs preparant-ho a... Ha sigut ja un dels primers privilegiats com nosaltres que hem vingut a veure-ho? No, lamentablement no ha pogut ser, ell es troba molt major i lamentablement no ha pogut ser, però l'espere en els pròxims dies, l'espere per a veure la visita jo i ell tranquil·lament i que em diga tots els defectes que tinc. I com comença tot, un poc? Com comença tot des que el dissenyes, des que penses quina és la temàtica, com sorgeix les idees? Pues este any ha sigut un poc ràpid i complicat, perquè em van proposar a un mes vista del Corpus fer-la. No tenia res preparat, pensava que no anava a fer-la, i pues vaig preparar un boceto ràpid, vaig pensar que enguany era l'any del Sant Calze, vaig dir, pues mira, vaig a fer una cosa senzilla, que faci referència al Corpus, i que puga, per lo menos, donar la talla i experimentar-ho, com podia fer-ho, quant de temps tardava i tot això. I la veritat és que comences realitzant un esbós,
comencé a fer un montó de bocetos, pensant en colors, pensant en escala cromàtica, pensant en tot, i al final, pues, poquet a poquet, pues, mira, pues, es fa una quadrícula típica d'un dibuix de primària i es traspassa en els quadros del piso mateixa, es traspassa els bosques que tu tens quadriculat al piso. I es dibuixa i poquet a poquet vas plenant. Imagina que fins ara, encara que ajudaves a Vicent, no havia sigut la responsable del disseny, i en aquest cas sí, ha sigut, el que dius tu, moltes proves, molt dificultós. Sí, tirar-me a la piscina, vamos, sense... Per mi ha sigut totalment un repte. Hi ha la intenció d'agafar esta... elaborar esta alfombra ja és un repte per a mi. Crec que Vicent ha estat molts anys fent-la, ho feia de categoria, i clar, pues, t'agarra por al principi, un poc de por, però el que el dic, ell sempre em deia que confiava en mi, que podia fer-ho, i a la vista està, he pogut. Sí, és una gran responsabilitat, perquè comentaven que Vicent des de 1951 porta fent-ho. Com esperes que responga el poble? Què el diuen en el poble quan saben que vas a ser tu ara, la que prens el relleu? Pues pense que el més important és que hi hagi una continuïtat de la tradició. És el més important que hi ha en aquest moment. Crec que el dibuix, al fi i al cap, a uns els agradarà més la del 1951, a uns els agradarà més la del 2000, però pense que lo important és que continuem aquesta tradició tan bonica i que per fi aconseguisca la rellevància que es mereix. Sí, opinions sempre hi haurà per a tots, a uns els agradarà més el que comentaves dels altres anys oestes, però descriu-nos una miqueta el tapís, quantes dimensions té, com és? Si el dic la veritat, no sé quants metres té, sé quants taulells té, perquè com ve el dia està quadriculat, aleshores pues, té 23 taulells per 10. No sé exactament quants metres quadrats n'hi ha de pintura, ja el dic que quan estàs dibuixant-la i pintant-la molts metres, costa molt de fer, la pintura no és com un pinzell, o sigui, l'arena no és com un pinzell, tu el pinzell li ordenes on té que anar, l'arena si el cau més de la que el correspon és que granar i tornar a fer. És complicat. Sí, ahí està la gran dificultat, no, en l'arena. I els materials, i els colors, i tot, com ho aconseguis, com ho tries? Pues, he llegit i he vist que està dient-se que l'alfombra és de serraura. L'alfombra era de serraura fa molts anys. Primerament es va començar una alfombra d'unes xicotetes dimensions que es feia amb flors. Però va arribar un any que no n'hi havia flors pel tema de l'aigua o el que siga, i aleshores es va començar a utilitzar serraura. La serraura, com la terra de platja, que és el material que s'utilitza ara, es colorejava en pigments naturals i es treballava la forma i la composició en els colors que tenies pigmentats. És un pigment natural que tu coloreges la matèria base, que en aquell cas era serraura, en aquest cas avui, ja a dia d'avui, ja és terra de platja. O sigui que en el pas dels anys l'evolució també ha sigut l'evolució en materials en aquest cas. Sí, clar, la tècnica ha anat evolucionant i ha anat afiançant-se i per fi creguem que, bueno, tant jo com Vicent sempre hem cregut que la terra és més còmoda, és un poc més difícil però és més còmoda i aguanta millor. I després de tindre clar la temàtica que es comentaves, que anava a ser del Corpus, perquè enguany era un any especial també del Sant Calze, com tries els elements que acompanyaran el Sant Calze com a imatge principal? En ajuda del retorn. jo soc llicenciat en Belles Arts, he fet restauració de béns patrimonials, he estudiat iconografia, però ho tinc un poquet en l'aire. I els atributs, els complements i les xicotetes cosetes, el retorn sobretot ha anat assessorant-me, també les majoraleses, i això. I al final resulta una composició simple però atractiva. O sigui, que aconsells que ells ja han sigut els primers en veure-ho, entonces, perquè t'han ajudat no a elaborar-lo, però sí a aconsellar-te per a tots aquests dibuixos que tinga aquest caràcter. Que sí, clar. He de recalcar que tots els anys les majoraleses fan la cenefa. Elles, mentre jo estic fent el dibuix, quan ja estic acabant-lo, elles realitzen la cenefa. Jo els preparo una plantilla i elles van fent-la. Elles també aporten el seu granet d'arena
a l'alfombra i tots els anys es veu que elles també han treballat en l'alfombra. Un treball conjunt amb altres veïnes de la localitat. I conta'ns un poc també, des de que tu dibuixes, fas el bosset que es comentaves en quadrícula, quan comences a posar-lo així en pràctica en la nau central i quant de temps tardes a elaborar-lo fins que està complet? Perquè vas acabar farà uns dies, vas acabar crec que dimecres, sí. Però quant de temps li has dedicat, quantes hores també? Pues estava treballant per el matí i estava vinguent per les vesprades a fer la feina. He estat alrededor entre 4, 5, 6 hores tots els dies, des del diumenge de la setmana passada fins el dimecres. 10 dies, 10, 11 dies he estat. La veritat que no em pensava mai que l'acabaria, em pensava que em passaria els 3 o últims 4 dies loca, perduda, intentant acabar-la, però ha sigut tota una sorpresa que anara bé i que poguera acabar-la a temps, clar. L'any passat, com ens havies comentat, no va hi haure mural per les restriccions per la pandèmia. Enguany també n'hi ha mural, encara que les celebracions són també reduïdes per les mesures sanitàries. Però l'any passat, quan et va plantejar, abans de que vinguera tot això, anaves a ser tu l'encarregada o ja anaves a prendre el relleu o ha sigut ja este any? Sí, tenia els bocetos totalment preparats des de feia temps. Ja havia anat a casa de Vicent Esteban a ensenyar-li si li pareixia bé, si no. Sempre m'ha agradat que ell em diguera si estava bé, si no estava bé, si anava ben encaminat, si li agradava la temàtica. Sempre, per mi és una base fonamental, m'ha ensenyat ell la tècnica i li dec tot el respecte del món, la veritat. Però en el tema de la pandèmia i tot es va anul·lar tot i la vaig deixar. I per tant, aquests bocetos que tinc fets queden com a l'alfombra no vista del 2020. El 2020. Perquè penses reprendre-ho alguna volta això, o ja dependrà un poc també de la temàtica que es planteja per a futurs anys, si és que eres tu la que en el futur també continues? La intenció és continuar. Porto molts anys intentant demanar un BRL de l'alfombra com a patrimoni immaterial. Sempre m'han dit que per la llarga edat de l'home no em podien donar bé un BRL per l'edat d'ell i perquè no podia assegurar que continuara. Com ja tinc ara imatges de recol·lecta d'alfombres anteriors i ara he fet l'alfombra jo soles, vaig a tornar a portar la documentació per intentar-ho, perquè trobo que això és patrimoni de tots els vialonguers i ho mereix. Ara seria una gran notícia pues, això, per a posar-ho més en valor, una cosa que així en Vialonga sí que és molt coneguda, però que potser fora de la Safor no té aquest calat que puguen tindre així, o aquesta devoció que vosaltres li teniu. Sí, i la idea sobretot és, quan ja estiga declarat BRL, intentar fer, aconseguir subvencions i intentar fer una escola-taller en un futur que, en més de fer-la en 10 dies, la puguen fer en 2 nits, saps? I que la gent col·labore i que treballi per a Vialonga, per la capella i per a la nostra patrona. Que s'impliqui, sobretot, seria una manera de continuar aquest futur, per al dia de demà sempre això quede ja, bueno, sempre serà Vicent Esteban, qui va començar en 1951, però que tinga un recorregut en el llarg del temps, imagina. Sí, clar, clar, i és important que un treball conjunt també és una cosa molt bonica i crec que també és important per a tots els vialonguers que sigui algo conjunt. I com a llicenciada en Belles Arts que eres, quan tu estudiaves, tu pensaves que algun dia podries ser tu la que feria això? La veritat que no ho havia pensat mai. Sempre he tingut una gran admiració per esta obra. La veritat que la meva abuela venia així, jo venia i m'encantava, m'agradava la tècnica, m'encantava l'home, és una bellíssima persona, un gran artista. I la veritat que no ho havia pensat mai que la faria jo, i menys a soles. Però mira, els somnis es compleixen i quan una persona fa les coses en gust i gana, al final aconsegueix el que vol. És un somni, però a la vegada també és més responsabilitat perquè eres veïna i saps la devoció que té la gent, això. És moltíssima responsabilitat. He estat 10 dies en un nuc en la panxa horrible, horrible. Molt alterada, molt ansiosa, però espero que la gent del poble li agrade, espero que valore la meva iniciativa de voler continuar la tradició, que crec que és el més important, com he dit abans, i això, sols això. I avui és el gran dia, perquè esta vesprà s'obrin les portes perquè tot el món ho pugui veure. Avui és el gran dia i avui faig 34 anys. Doncs pues és un bon regal d'aniversari. Sí, la veritat que sí. Des del primer moment que em van dir que la inauguració era avui, vaig pensar que tot quadrava,
i estic superemocionada i avant en tot el que vinga avui, clar. Pues esperem que tinga continuïtat, esperem que l'any que ve puguem tornar a veure-nos així, però sobretot també pues això que comentaves de declarar-lo bé de rellevància local per a que tinga una continuïtat i puguem gaudir molts estos anys d'este mural que en realitat és espectacular i així que nosaltres ja sabem que nosaltres hem sigut uns privilegiats igual que els nostres espectadors que poden veure-ho ja, però que sàpiguen que a partir d'avui, a partir d'esta vesprada, a les 8 i mitja i durant les pròximes setmanes, estarà obert la capella de la Mare Déu de la Font per a poder veure aquest espectacular mural que ha fet Isis Cendra. Naturae, nuevo centro de jardinería y exteriorismo en Gandía. Estamos detrás de la Vital, junto a Transbosca. Búscanos en Google. Visita nuestra sección de plantas de interior y exterior. Decoración y muebles. Abonos fitosanitarios. Herramientas y riego. Mantenimiento de jardines y poda. Hola, avui des de Naturae Gandia anem a parlar-vos de la flor de temporà i de tot l'any que tenim ara a lo que és la primavera. Tenim una gran varietat, com podeu veure, de planta, tant de temporà com estàvem parlant, que és la planta que mos florirà des de lo que és les primeries de primavera fins tot l'estiu, fins a que faça bona cosa de fred, planta que aguanta el sol, el calor i té una floració molt espectacular, per això també la planta s'agota i després no mos dura l'hivern perquè ja ha fet tot el seu cicle vital, l'ha consumit de primavera a l'estiu. Val? Tenim molta varietat de planta de temporà, però també després n'hi ha un altre tipus de plantes que també podeu veure així, si veniu a Naturae vos aconsellarem per a la vostra terrassa i jardí la planta que més adequa al vostre cas. Tenim planta també de tot l'any, igual que vam parlar en hivern de la planta d'hivern que podia durar-nos tot l'any, també tenim planta d'estiu que floreix ara molt en la primavera i a l'estiu, però també mos durarà tot l'any i rebrotarà la primavera següent, com són plantes com les margarides, les aromàtiques, bueno, n'hi ha moltíssima varietat que podem parlar, geranis i planta que així al Mediterrani van molt bé, per el sol fan moltíssima floració i després podem gastar-les també al següent any. En la planta de temporà, que havíem parlat al principi, Lo que sol gastar-se pues és això, quan nosaltres volem tindre una terrassa ben decoradeta a l'època que realment la gastem, és una planta que no és excessivament cara, tenim planteta des d'un euro, petúnies, tajetes, fins a lo que vulgueu gastar-se, que mos floriran tot l'estiu i mos tindrà lo que són les terrasses ben florides durant tota aquesta època. Així Naturae podeu vindre a demanar consell, vos ajudarem en lo que puguem i ja sabeu, estem darrere de la Vital. Naturae, nuevo centro de jardinería y exteriorismo en Gandía. Estamos detrás de la Vital, junto a Transbosca. Búscanos en Google. Visita nuestra sección de plantas de interior y exterior. Decoración y muebles. Abonos fitosanitarios. Herramientas y riego. Mantenimiento de jardines y poda. Des de l'àrea de Medi Ambient de la Diputació de València, impulsem l'estratègia Reacciona. La convocatòria per ajudar econòmicament als municipis valencians en la mitigació i l'adaptació al canvi climàtic amb una dotació de 16 milions d'euros. En aquesta primera fase, invertim en la certificació energètica i l'autoconsum dels edificis municipals,
la redacció de plans locals de gestió de residus i de projectes de vies de ciclovianants, la millora del cicle integral de l'aigua i el programa 50-50 en les escoles públiques. És l'hora de reaccionar contra el canvi climàtic. Reacciona. Hem vingut a parlar d'una planta bastant comuna al nostre territori. És l'acant, també anomenat carnera o també conegut amb el nom de bledera borda. Bledera borda, perquè ja veieu, té les fulles grans d'un color verd fosc, molt semblant a la de, les bledes. És una planta molt ornamental, tant per el verdor fosc de les seues fulles com per la mateixa brillantor de les fulles, la seva forma, però sobretot des del mes d'abril fins a juny la planta treu una espiga floral molt vistosa que combina els colors blancs amb els morats, una espiga, ja dic, que d'una vistositat pues, excel·lent, no? Una planta molt, molt bonica en el seu conjunt. És una planta que nosaltres podem tindre i hauríem de tindre als nostres jardins. Val a dir que és una de les plantes autòctones més utilitzades en jardineria per la seva bellesa en general. La podem tindre pues això, en qualsevol racó de del jardí, sobretot en aquells llocs que mantinguen una frescor, mantinguen una humitat, un lloc més o menys ombrívol. La planta resisteix una mica, que li toca una miqueta al sol, però prefereix llocs com el que estem ara. A l'abric, en aquest cas d'un canyar, però sobretot de, pues això, de barranconades, marges de pedra, sempre a l'ombra i en llocs on hi ha certa humitat i hi ha una frescor general. És una planta que al jardí va molt bé, la podem tindre també a casa, en un cossiol, en una jardinera, i és una planta, ja dic, que molt resistent, pràcticament no té malalties, una planta que necessita poca aigua, sí? La tenim en el lloc corresponent, en certa humitat ambiental, i és una planta que va bé. És una planta que se'n diu vivaç. Quan arriben les calors, la planta decau, comença a secar-se les fulles, la flor desapareix i seria el moment de retallar, si la tenim allà al dic, al jardí o a casa, retallar una miqueta i esperar que a l'octubre o al novembre, en la humitat ambiental, en les noves pluges, torni a rebrotar i torni a donar la magnífica planta que és. En medicina popular o en la farmaciola casolana podem utilitzar sobretot les fulles, com a emolient i com a vulnerària, per a curar ferides en la pell, granets, i també per via interna, és una planta que s'utilitza com a astringent, per a casos de diarrees continuades, una planta que ja dic, que pel seu conjunt, sobretot per la seva bellesa, però també perquè és una planta que pot vindre bé en la farmàcia de casa, no hauria de faltar en cap jardí públic, en cap jardí privat, en les hortes, acompanyant a la verdura i a l'hortalissa que puguem fer. I també és una planta que, bueno, va bé, una vegada la tenim, podem retallar les espigues florals i adornar un gerrot a casa i aportar una miqueta d'alegria a les cases. Per aquest conjunt de coses proposem bé a l'estiu treure les llavoretes que s'acumulen en el fruit de la tija floral, o bé, és una planta que s'escampa bastant per ella mateixa, treu fillols en la base de la planta i simplement en una aixeteta podíem anar traient estos refillols i plantar-los a casa i en una certesa pràcticament del 100% obtindríem noves plantes, ja dic, d'una manera molt senzilla. Des de l'àrea de Medi Ambient de la Diputació de València, impulsem l'estratègia Reacciona, la convocatòria per ajudar econòmicament als municipis valencians en la mitigació i l'adaptació al canvi climàtic amb una dotació de 16 milions d'euros. En aquesta primera fase, invertim en la certificació energètica i l'autoconsum dels edificis municipals, la redacció de plans locals de gestió de residus i de projectes de vies de ciclovianants,
la millora del cicle integral de l'aigua i el programa 50-50 en les escoles públiques. És l'hora de reaccionar contra el canvi climàtic. Reacciona. Sé que quieren tener la mejor fibra y la mayor velocidad en sus casas, pues ahora lo tienen más fácil que nunca, porque en Adamo, en primavera, la fibra es gratis. Simplemente tienen que llamar gratuitamente al 1600 y contratar una línea móvil, y con eso en primavera, la fibra gratuita. Además, si les apetece ver Gambito de Dama, Stranger Things o cualquier serie o película de Netflix, durante 3 meses lo van a tener totalmente gratuito. Simplemente tienen que decir que lo han visto en televisión. Y una cosa más, si no fuese suficiente, y es que tienen hasta 4 meses de descuento simplemente llamando gratis al 1600 y diciendo que han visto este spot en televisión. En Adamo, la fibra es gratis en primavera. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Roundup Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado, aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.